La nostra marca, Curiositats TV, és una marca no comercial, sinó d'àmbit personal, sense cap ànim de lucre. Fem això només per ensenyar gratuïtament els nostres coneixements i la geografia catalana de les pobles de Catalunya, tant com els d'Espanya. La nostra feina, si es pot dir així, només és educativa i de record a la memòria històrica, a la música o altres temes d'interès cultural. Repetim, no cobrem res per fer aquesta tasca. Acabar donar-vos les gràcies a tots els que ens seguiu a totes les xarxes socials i al nostre canal de YouTube. Gràcies des de totes les persones que fem possible aquest canal que es diu Curiositats TV.